Es diu Max. Deus estimat. Estimat de l'Orient. Deus, un rosa i un tren. I una guitarra nova. Una guitarra nova? Sí. Sí, me puse molt bé. Mira. Què vas dir? Ostres. A veure. Una pilota. Un avió, un cotxe, dos cotxes, una escalera i un camió. Com t'has portat aquest any, Abril? Suposo que bé. Ja sé que alguns nens no tenen regals i a mi m'agradaria que tinguessin algun regal. Jo també tinc una pregunta. Digues. Per quin canal sortirem? Hola, bona tarda. Què tal? Com et dius? Mariquí. Benvingut a la factoria dels Reis Max. Dóna'm la maneta, que et ficaré un segell. I expliqueu-me més o menys què és el que demaneu aquest any que us faci molta il·lusió. Un joc d'estoncabezón i 4 o 5 jocs de cuina. Junco amb la teva carta, això és el teu justificant de visitar la fàbrica, té, per tu. Vale. I ja la passem directament a la factoria dels Reis Max, d'acord? Que és on fabriquem tots els regals, que vosaltres ara visitareu, vale? D'acord. Molt bé. Gràcies, adéu, merci. Benvinguts a la fàbrica dels Reis d'Orient! Cal meu de la mà ben obert, ben obert, ben obert, ben obert. Posarem la mà sota la boca i quan hi hagi silenci absolut hi posarem un petonet. Som-hi! Oh. I ara quan us digui, ens girarem cap a la porta i bufarem el petó cap a les bústies perquè les nostres cartes es comencin a convertir en regals. Error de sistema. Responsable de manteniment, presentis urgentment al sector 24. Responsable al sector 24. Responsable al sector 24. Comuniqui informe d'error. Els tres reis de l'Orient, els tres reis de l'Orient, els tres reis de l'Orient, porten coses, porten coses, els tres reis de l'Orient.